Quasi mig centenar d'emigrants han tocat terra a les Pitiuses aquest cap de setmana. Ahir al matí, dues noves pasteres van arribar a les costes d'Eivissa i Formentera. 18 persones van ser interceptades després de localitzar sengles embarcacions. Una amb 10 ocupants prop de ses Figueretes i una altra amb 8 més a Escòdol Foradat, a la Pitiusa Menor. Com a conseqüència, la Guàrdia Civil va activar durant tota la jornada un dispositiu de recerca per tota la costa. I a la tarda, una tercera pastera va arribar al port d'Eivissa, a prop d'Esmartell, amb 16 persones a bord, mentre que una quarta embarcació va aparèixer a la zona de s'Estufadora, Formentera, amb altres 8 migrants. Aquesta matinada, la Guàrdia Civil ha localitzat a la mola 4 persones més que podrien haver arribat amb una de les dues pasteres de Formentera. En el conjunt de les Illes Balears van arribar ahir 8 pasteres amb un total de 77 immigrants, 46 dels quals ho van fer a les Pitiuses. Des de que va començar aquest any 2020, un total de 66 pasteres han arribat a diferents punts de la costa de l'arxipèlag. Totes les persones interceptades se sotmetran a proves PCR. En cas que siguin portadors del virus, hauran d'aïllar-se. En cas contrari, s'inicien els expedients per a ser retornats als seus països d'origen.